L'Ajuntament d'Igualada ha obert aquest dijous el termini de presentació de sol·licituds per les diferents línies d'ajuts escolars que ofereix el consistori. Es tracta de mesures de suport a l'escolaritat adreçades a famílies de la ciutat amb menys recursos. Les beques que s'ofereixen de cara al curs vinent són per la compra de llibres de text destinada als alumnes de primària i secundària, també per l'adquisició de material escolar als alumnes de P3, P4 i P5, i ajuts de suport a l'escolarització i de menjador pels escolars de les llars d'infants. La convocatòria per totes aquestes ajudes estarà oberta fins al proper dia 5 de juliol.